Com se nota que torna el podcast, Sempre ens deixen perletes. Le gusta el mate a la mujer del pelotero, le gusta la carne a la mujer del carnicero. Hola, Monterde! Això ho fem perquè no ens preparem la presentació. Com estem molt animats avui, Pues a tope, tio, perquè com no hem d'estar animats si venim de guanyar al Camp de la Lucía! ¡Vámonos! Y la del bombero me está pidiendo fuego. Ah, que el xat sí que se veu! Què tal? Agrair a la gent que està en directe, que ara mateix són més de 15, perquè un dia més, un dissabte més, tornem a estar aquí, parlant del nostre Lleida esportiu, perquè és la nostra passió. Està amb vosaltres i està al costat dels nostres jugadors. Saps el que toca demà? Guanya el Terrassa! Que bé va la intro, senyors, dona gust. Buah, quin gust! Entra així, què tal? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes un nou dissabte aquí al canal de Twitch de la Cova. Benvinguts i benvingudes al millor programa de Twitch, Pols Nord. Pols Nord. Sí, un dia més, avui, doncs, com sempre, portem moltes coses. Sabem que normalment al Pols Nord Day, quan fèiem, anunciàvem tot els convidats que teníem. Heu vist el vídeo, Joan Mortes i Albert Carbó. Ara posarem el... Bueno, que potser ja no cal posar-ho perquè ja ho acabem de dir, però vull dir... Portem per la tertúlia aquests els magnífics convidats. A més, tindrem vídeos per saber com arriba el Lleida, com arriba el Terrassa. També què va fer el Força Lleida i com està ara mateix, que va perdre davant del Barça. Una mica de bàsquet, 5 minutets per bàsquet, perquè encara no comença l'Eporo, però ja comencen a haver partidets. Un dia més, Pol, a l'oficina. Un dia més, i com que ja ho has dit tu, però bueno, ara vull que te posis amb veu de speaker i ens anuncis qui ve avui al programa. Doncs a Pols Nord, al programa 73, tindrem Joan Mortes, tertulià, aficionat de Lleida Esportiu, acompanyat d'Albert Carbó, que té uns anyets de més, està ja jubilant-se, perquè a les 10:30 avui ja que arrenquem aquest programa. Programazo la que ens espera avui. Però Pol, és que també tenim diverses sorpreses. Ah, sí? I diverses coses que regalar sorpreses? als nostres correcte, la llista... No? Bé, perquè sabem que és injust tenir subscriptors molt fidels aquí al nostre canal de Twitch i sense premi. Avui explicarem unes quantes coses, novetats, i és que... si trobo la llista, vol... Vámonos. Tenim diverses persones que ja fan molts mesos que estan subscrits. Mentre tu la trobes, si et sembla, jo t'explico què és el que incorporarem, no sabem si avui o la setmana que ve, però que també inclou regals per vosaltres. I és que comencem un nou concurs amb aquest canal de Twitch, amb aquest programa de Pols Nord, i és que farem un Kahoot de marca blanca, amb una altra aplicació, perquè si no s'ha de pagar, però serà preguntes sobre Lleida, minijocs, on participareu vosaltres, la gent del xat, i que podreu emportar, com veieu aquí en pantalla, una tassa de la cova o una bufanda de la cova. I com donarem això, Pol? Doncs ben fàcil, no serà setmanal, sinó cada 15 dies ho anirem fent durant el llarg de la temporada, i els 3 primers del Kahoot, al podi, sumaran el primer 3 punts, el segon 2 punts i el tercer 1 punt a la classificació general. És a dir, els altres no comptaran. Què guanyaran? El primer guanyarà tassa i bufanda, i el segon i el tercer guanyaran una bufanda cadascú. És poc, no és poc, però bé, només sabent el teu sentiment, mostrant el teu sentiment, pots aconseguir això. Esperem que el Kahoot la setmana que ve funcioni, perquè hem buscat un quiz gratis que en principi no té límit de persones, però podria ser que només 10 i no ens deixessin més. Si teniu moltes ganes, començarem avui. I si veiem que la gent està molt a tope, avui... de fet el tenim fet. Sí, I però... una altra cosa, tens la llista ja de la gent que... Sí, a veure, no és definitiu, però la gent que segur té. Per premiar la gent que està subscrita amb aquest canal de Twitch, que recordem com ho podeu fer, si teniu Amazon Prime, el podeu tirar la subscripció gratuïta, i així ens ajudeu a nosaltres a rebre una mica de money per millorar una mica tota la nostra producció. I quines són les avantatges, Pol? Doncs veure el directe sense anuncis,
i a més que col·labores amb la Cova, que ho fem per a gust a Lleida i sempre ens ve bé, no? A veure, el que segur és el Santi, que porta més de 14 mesos subscrit, és una barbaritat, per tant, la teva bufanda ja està assegurada, ja quedarem un dia i parlem la bufanda de la Cova, seguríssim. També aquí el Dosjara, que crec que és l'Àngel, també porta més de 11 mesos subscrit al canal de la Cova. Bufanda per tu, ja quedarem. Hi ha un altre usuari, Bufanda per... porta 20 mesos, el que més, no sé qui és, RGNY9, bufanda per tu, digues qui ets i també quedarem. I crec que hi ha més gent que ara mateix no sé, però aquestes persones segur que la seva bufanda la tenen. Us contactarem, els requisits per tant, subscriu-vos, tio. Si porteu més o menys més de 5 mesos o així... Inclús aquí hi ha un l'Arnold B que porta més de 6 mesos, per tant, també tens la teva bufanda. Perfecte, Pol. Ja, entrem en tema. Ja hem fet l'spam, entrem en matèria, i si et sembla comencem a parlar del mercat de fitxatges, que és que sí, ja s'ha tancat, però Raül Fuster, director esportiu del Lleida Esportiu, va sortir l'altre dia a parlar una miqueta davant dels mitjans de comunicació, no? Sí, va fer una roda de premsa que jo al principi no en tenia gaire presentació de la temporada 23-24 quan ja estava encetada, quan ja havien fet la primera jornada de Lliga, però bé, sempre està bé que parlin, que el club comuniqui doncs tot, ja està bé, però algo que no vaig entendre. Però tenim un petit resum, no?, de Raül Fuster. Efectivament, tenim algun petit resum per si algú s'ha perdut aquesta roda de premsa. Molt interessant, així que obriu les orelles, com deia la meva profe a primària, ulleres d'elefant i escoltem al mestre. La idea, una vez terminó la temporada, como bien sabéis, fue contar con el máximo número de jugadores con el que el club que pensaba que podían ser válidos para esta siguiente temporada. Si no recuerdo mal, creo que hemos mantenido a 8. Si no recuerdo mal, que llevo muchas cosas y a veces puede ser que me baile algún número. Creo que hemos mantenido a 8. Y luego teníamos muy claras las posiciones a reforzar. Por suerte la mayoría han sido primeras opciones, todo lo que ha venido han sido primeras opciones que hemos tenido. Como bien dijo Luis, un poco la planificación la hemos llevado tanto él, Ángel como yo, y en todos los fichajes o renovaciones han sido todos por consenso, ¿vale? Y luego la recta final del mercado, que se habla mucho y que parecía que podía venir alguien, es cierto que podía haber venido alguien, teníamos varios acuerdos con futbolistas, hemos sido muy ambiciosos en muchos casos y como sabéis, cuando se depende de cesiones de terceros, etcétera, pues a veces con ya casi todo redactado y todo acordado, pues han decidido ir a otros sitios por superior categoría. En el tema económico hemos sido muy competitivos, dentro de las posibilidades que tenemos, la verdad que hemos sido competitivos y hemos funcionado bien en ese aspecto. Nadie nos ha rechazado, muy poca gente nos ha rechazado por tema económico. Teníamos cerrado el tema de un chico italiano que Nápoles no le dejó salir, otra situación un poco parecida con el Barça que al final no se pudo dar. Entonces, pues bueno, la plantilla se ha quedado en 17, creo que el último día una noticia muy positiva fue la inscripción de Musa. Y luego tenemos a Iván Combes, que es un chico del filial que está haciendo el día a día con el primer equipo. El tema de las plantillas, se ha puesto de moda el tema de la plantilla más larga, porque desde el COVID sabéis que pues hay 5 cambios y van 18 convocados, pero si echamos la vista un poquito atrás, antes eran 16 convocados y 3 cambios, y en las plantillas de segunda B había esos 16, 18, pero ya eran más de relleno, como si dijéramos. Ahora en el mercado de agentes libres yo estoy al día a día, me llegan ofrecimientos, yo miro cosas, es verdad que se reduce un poco, pero no nos cerramos a nada. Sí que es cierto que con el paso de las semanas, si no vemos nada claro que nos pueda llamar, Sergi, realmente no tendría mucho sentido el ir a hacer un futbolista cuando tiene que venir en un proceso de no haber competido, de no haber entrenado, aunque lo haga a nivel personal, y plantarnos casi a lo mejor en noviembre. Entonces sí que creo que aguantaríamos, pero el mercado va a marcar un poco la situación. Yo estoy activo, lo estamos viendo, y si surge una oportunidad en la que creamos que va a mejorar tanto a nivel deportivo como que va a encajar en el vestuario, y Luis, Ángel y yo estamos convencidos, lo podremos afrontar. Es cierto que queríamos una pieza arriba, más que nada por número de jugador y por posición, porque al final Chuli es el único que no tiene un recambio natural, ¿vale?
Lo del hombre gol, evidentemente que todos lo queremos. En la situación que estamos, o que está el Lleida, pues no nos podemos permitir un delantero que haya hecho 15 o 20 goles, sino el mercado nos llevaba a ver situaciones de gente joven emergente o de gente con buenos números en temporadas anteriores que a lo mejor llevara 1 o 2 años o temporadas que no hubiera funcionado, y lo que nos ha venido aquí bien a veces en Lleida de relanzar carreras. No se pudo dar, realmente no me preocupa. La idea como plantilla era, aparte de Chuli, que confiamos mucho en él y creemos que va a mejorar los números del año pasado, es que toda la segunda línea son jugadores que si repitieran números, o sea, yo no te digo que en los mejores, si repitieran números estaríamos hablando de que Mateo hizo 5 goles el año pasado, de que Montero en media temporada que va a la Peña Deportiva hace 4 goles, de que Ton Ripoll hizo 3 goles... Y como él dijo, o sea, la plantilla la podíamos haber hecho de 22 y haberla cerrado en mitad de agosto o finales de julio incluso. Hemos apostado mucho más por la calidad que por la cantidad. Yo me acuerdo cuando mi etapa en segunda B, que era una categoría superior, había 38 jornadas, hacíamos Copa del Rey y había 6 partidos de playoff, y es que, si no recuerdo mal, jugábamos 14 o 15 todo el año. Bé, declaracions de Raúl Fuster en la roda de premsa d'ahir, no? Va ser? O abans d'ahir? Abans d'ahir, més o menys va ser, sí. Guai. Jo les conclusions que extrac d'això és bàsicament que estan a segona ref, i tal com està el club ens hem reforçat bastant bé, i el que no ha pogut portar és perquè estem a segona ref, bàsicament per segona ref de puta mare el mercat. Home, ha parlat d'això del tema d'un davanter que tenia firmat cedit del Nàpols, que al final es va caure, però bueno. Ha comentat que diversos jugadors tenien ja acord, però se van decidir per una categoria superior, perquè segona ref és el Pou. Que això és bo, perquè ara parlarem com equips, perquè nosaltres ens queixàvem, i perquè equips com el Terrassa ja tenien la plantilla feta a meitats de juliol i veiem, joder, nosaltres no estem fent res, però igual també era per això, perquè estem esperant a que jugadors d'aquestes categories no tinguessin equip. No, però clar, és que s'han portat jugadors de categoria que s'ha treballat la planificació juntament amb, com ha comentat, amb Ángel Villarero. No com l'any passat amb Cristóbal. Correcte, jugadors experts aquí en la categoria, que la plantilla és curta, per mi sí, per mi, lo que ha dit de segona B, per mi això no cola, per mi segueixen faltant 2 peces, perquè són 17 jugadors, comptes a un del filial, per tant, per mi segueixen un pèl curta, 2-3 jugadors per mi encara falten. No me val que a segona B, amb 3 canvis, també tenia 16 o 17 jugadors. Per mi no val. Per mi segueixen curta i falten algunes peces. Algunes peces, com per exemple és un davanter, no? I un o 2 defenses. Però, clar, bueno, veurem què tal. Han passat coses calentetes, també te dic, Durant aquests dies les xarxes s'han incendiat bastant per un tema de nigerians, no? Pol, un resum una mica gran per introduir la següent secció, que és una bomba. A veure, hem fet una secció del culebrón dels nigerians, perquè és el que és. És un culebrón perquè que si venen, que si no, que si ara se'n van, que si... Lo que també l'any passat que venien 5 nigerians ha sigut un 2.0 i llavors fem una secció dedicada als nigerians. Efectivament, ara llegirem el xat i el tema de les plantilles curtes, però anem a ficar-nos en aquest assumpte. I és que avui, al Crims de Pols Nord, parlarem del culebrón dels nigerians. Cuarto milenio a la cova. Era un 11 d'agost a la capital del Segrià. L'Arturo, abonat número 5 del Lleida, que encara es pensa que el seu equip és aquell gran club, estava estirat al sofà veient a Mares para siempre, trist i sincronitzant cada emissora de ràdio per veure si fitxàvem amb alguna estrella. Arturo! Estic fart. Només hem que fitxar tios de l'Hospitalet de Llobregat i de Sant Celoni que aprofiten a vindre aquí a estudiar a la UDL. Collons! Que... com si fos un Atlètic Lleida. Que som el Lleida de cago en Déu. L'Arturo decideix baixar-se a Twitter al seu Alcatel que li ha regalat el seu net, aficionat de porcinos de la Kings League. Sorprenentment llegeix la notícia del mitjà de comunicació Biom FM, on anuncia que el nigerià F. Ujijabe, apodat el Petit Neymar, fitxarà pel gran Lleida Esportiu. La gent a Twitter es comença a fer palles i mitjans com Sempre Lleida o Informem en Blau alimenten aquest fitxatge com si es tractés de Kylian Mbappé, encara que els partits vistos per aquest crack siguin la gran xifra de 0. Manoli!
Estic molt content que aquest any pugem. Hem fitxat a uns nigerians que els volen equip de Champions. I com ho saps això, Arturo? Cago en Déu, Manoli. Què ho ha dit lo Lleida News? Ai, Arturo, sisplau, no et deixis enganyar per això. Aquestos diuen que venen a jugar i al final és una quarta divisió, serà per algo. L'Arturo pren consciència i aprèn a fer tuits on li dedica un al senyor president Luis Pereira preguntant-li sobre el petit Neymar. Aquest li contesta transmitint-li confiança i dient-li que vindran 3 nigerians més, però en paraules textuals. Uno de ellos es F, pero en su camiseta quiero ponerle la letra F. Aguanta, Leo. Aguanta. Ai! I ai! Al dia següent s'anuncia al prestigiós mitjà de comunicació Sang Blava que Benjamín Tanimú jugarà al Lleida Esportiu, un jugador que està jugant la Champions amb el seu equip de Nigèria i vindrà aquí per enlairar la seva carrera futbolística. I és que tots aquests jugadors ja surten inscrits amb el filial. 11:48 del matí, el vent de l'insurge, l'equip amb escut de tribu africana d'aquest crack lateral que fitxarà per l'equip de la terra ferma, informa que Benjamín seguirà el seu equip i que encara no ha firmat res, quan el Lleida ja té fitxa amb el jugador a la federació. A més, el gran periodista reconegut, òbviament per tots aquí, Bosman Media, escriu que tots aquests jugadors haurien d'apuntar més alt i que el factor que els motiva quin és bon. Els diners. 8 de setembre, quan els vigilants de la torre de control d'Alguaire ja estaven a punt per rebre al petit Neymar, surt la notícia que finalment fitxa per un equip de Sèrbia. Sabeu què és el millor de tot, senyors? Que a 1 informava ja fa un any que s'incorporarien al mercat d'hivern uns jugadors que igual us sonen familiars: Odia Ullosa, Eweka Orbosa, el crack Benjamín Tanimú i F. Onyemabe, del petit Neymar, i també Okahape Ochaketen, que té nom del modo carrera del FIFA, però que és el davanter que el nostre president va anunciar fa uns dies a Twitter. Aguanta. Aguanta. Per què? Per què? Tenim massa músiques aquí. Per què? Ai. Per què? No és per arreglar-nos, però... Senyors i senyores, toquem de peus a terra, observem on estem, centrem-nos amb el que tenim i deixem tot el que vingui serà bo. No pretenem que surten Mbappés, veient els casos de la passada temporada. I si surten bé, millor per tots i ja ho celebrarem. De moment, fem veure que no ha de vindre ningú, perquè si no, ens matxacarem. I és que tenim el Xuli Joel, vámonos! Vaya secció, Pol. Està guapo o què? Us ha agradat o què? Us ha agradat o què? Gràcies. Molt bé. Parlem una mica de futbol o què? Ja va ser hora, no? Ja tocarem el tema dels nigerians molt ràpid també, perquè ja cansa, és el que has dit tu. Sí, perquè jo, Pol, porto un anàlisi avui. Anàlisis? Inicis de Lliga la temporada de la setmana passada, però és un 2.0. Vinga, va. Yeah! Això no, Pol. Això tampoc, Pol. Ahí. Ara sí. I és que anem a parlar ja de la Lliga, no? Correcte, t'explico. Aquí, com veieu en pantalla, última temporada que el Lleida va començar amb victòria. Va ser davant el València Mestalla 1-2 la temporada 2019, si no m'equivoco. Sí, tu dis que sí. Ja ha plogut molt des de llavors. No gaire, hi ha una sequia que flipa. I última temporada amb un 6-6 que podríem fer una mica d'història si guanyem aquest diumenge, és a dir, demà. Perquè l'última temporada que van fer un 6-6 va ser la 13-14, on van guanyar el Nàstic i el Reus. Anteriorment també ho van fer la 12-13, però des del 2013 que no fem un 6-6, per tant seria el tercer cop a la història del Lleida Esportiu que aconseguim un 6-6 en inici de Lliga, per tant seria un pas endavant un pas endavant. I faria molts anys que no passaria això. Missió impossible? Però és que ara hem de passar la Missió Impossible, Pol. Fica't el dia. Explica'm què és això perquè no tinc ni idea jo. Bueno, perdó, para el vídeo un moment, Para. Vale. Què passa? La Missió Impossible va ser la temporada 2018-2019
I és la missió impossible, per què? Perquè és impossible repetir el que van fer els jugadors de Juan Tortuño, Chavalín, Pedro Martín. chavalín, És todo impossible repetir, imposible. però jo Todo ho explico. imposible. Vídeo. Va ser quan, primera jornada, Villarreal. Estic parlant de victòries i empats. Ni Villarreal, ni Espanyol, ni Ebro. Penses, perdrem, no. Teruel, siguem. Perdrem, no. Cornellà. Dius, ara sí que perdrem, no. Levante. Perdrem, no. València Mestalla. València, no Perdrem, no. Badalona. Perdrem, no. Olot. Ai! I a la següent, contra l'Hèrcules, van perdre. Però les 10 primeres jornades sense cap derrota. Això és la missió impossible. I per què no repetir-ho? És Jo impossible tinc- repetir Jo les tinc 10 bones sensacions, Impossible, és la missió impossible, Pol. Igual, it's sweet. Mira, a veure, què diu? fem un incís perquè al xat ens pregunten que si guanyen a Castelldefels el Lleida es classifica a Copa del Rei, no. Si Si no explicar com és el format de la Copa Federació, ho fa jo o ho fas tu? Fes tu, ja estàs. Sí. Parlem de la Copa Federació, per fer un incís, ara tornem a la Lliga, perquè estem molt contents, però anem a explicar per si algú com Eric Montoy, no està enterat. Vam jugar fa 2 setmanes, o fa una, si no me'n recordo, les semifinals de la Copa Autonòmica, de la Copa No Federació. t'enrotllis, això és Pol. un lío. Lo Contra Sabadell, fàcil. van guanyar. Juguem la final de la fase autonòmica. Si guanyem, és contra el Castelldefels aquest dimecres, bus de Blue Snors, si voleu anar, perfecte. Si guanyem, accedim a la fase nacional, que comença amb uns 700 de final. Com arribem a la Copa del Rei? Si arribem a semifinals d'aquest mateix Un torneig. cop estiguem a semis, ja classificats. Perfecte. No cal passar més. Però que encara Però queden 4 partits o rondes. Per tant, no és tan fàcil com sembla. Queda un llarg camí per a la Copa del Rei i això passa quan no fas la feina a la Lliga. Efectivament. És el que hi ha. I Pol, tornem a la Lliga, perquè la setmana passada ens van deixar molt bones sensacions a part de la victòria, veritat. Doncs sí, perquè a més va ser en un camp molt difícil, l'anuncia, començant com s'ha de començar. Per mi sent superiors, per tant, ja és un pas endavant començar així, dona molta moral als jugadors i és un pas, sí, és una gran notícia per als aficionats. Correcte, i és que demà ens volem reafirmar i volem sumar un altre cop 3 punts per estar allà dalt, perquè Pol, aquest equip il·lusiona. I contra qui juguem demà? Doncs juguem contra el Terrassa al camp d'esports, primer partit de la Lliga al Temple, rival que ve de perdre 1-4 contra el Badalona. Badalona futur, diguéssim futur, no Badalona, l'Atlètic futur no, Lleida, futur no, la veritat. UE Lleida. I és que el Terrassa, senyors i senyores, encara que ha perdut aquest partit... Torna a començar la música o que Fica una altra, sí, Fica sí. una altra? No, posa la mateixa. Senyors i senyores, encara que el Terrassa perdés 1-4, repeteixo, 1-4 al seu camp contra el Badalona Futur, és un equip que apunta i que en principi tindria que ser un dels equips que estigués a dalt, i és que han renovat a jugadors ja del que tenien la temporada passada, o sigui, manteneixen el bloc, sí que l'entrenador és nou, però han fitxat a jugadors també amb qualitat, i és que recordem que tenim allí un gran exjugador de Lleida Esportiu com és Nesgans. Doncs sí, Terrassa, que jo de fet el tier maker el vaig posar a playoff, però crec que el van baixar. Bueno, és un equip que hauria d'estar dalt, ve de perdre 1-4, però recordem l'últim partit al camp d'esports Lleida-Terrassa, el resultat va ser de 0-0, un partit... Apassionant, un partit apassionant. I l'històric dels partits és una victòria pel Lleida, 2 empats i una victòria pel Terrassa. És a dir, que normalment els partits solen estar molt igualats. Efectivament, el camp d'esports no està en les millors condicions degut a la calor, això que també sent un equip d'Àngel Villadero que intenta proposar també des de darrere, com vau veure el partit contra la Nucía. Serà un hàndicap, però serà un hàndicap també pels jugadors del Terrassa. Pol, com esperes tu el partit de demà? Jo tinc moltes ganes, sobretot vull veure la mateixa actitud que vaig veure al camp de la Nucía, i més estant al nostre camp amb l'afició. Jo crec que si demà guanyem, la il·lusió creix molt a l'afició, sincerament. A més, perquè el Terrassa és un gran rival, serà molt difícil, a més vindran amb l'afició com a visitant. Efectivament, hi ha un bus des del Terrassa i també posa-li els sumats que vinguin amb el seu cotxe particular. Així que també necessitem bon ambient al camp d'esports. Serà difícil, bon ambient, 1.000 persones. Serà un partit molt difícil, però jo crec que guanyarem, tio. Mira, estic Jordi molt Sora diu, confiat. va tenir molt mala sort amb el partit del Badalona, 2 cagades es van marcar el partit, i és que sí, a l'inici del partit van tindre 2 jugades tontes, es van marcar i ja és molt difícil remuntar. Anem a escoltar, si et sembla, a un tall de 30 segons a l'entrenador del Terrassa per veure què ens explica ell també. Som-hi. El dilluns va ser un dia molt dur,
Va ser un dia de corregir, de tothom assumir les seves responsabilitats, però sí que el que vaig demanar a l'equip és que això ho havíem de borrar quan abans millor, que el futbol cada setmana té una nova oportunitat i tant quan guanyes com quan perds i que l'havíem d'aprofitar, havíem de fer una bona setmana d'entrenos i anar a Camp del Lleida contra un molt bon equip a intentar fer un bon partit, no cometre els errors que vam cometre la setmana passada i a intentar endur-nos els 3 punts. Doncs això, que el Terrassa també vam ganes de sumar els 3 punts i tindrem que tindre cuidado. Un altre exjugador del Lleida, perdó, m'ha vingut ara de casualitat, és el Diogo Garzón, no sé si te'n recordes d'ell, un lateral que vam tindre a l'última època dels Esteves. M'agradava bastant. Se'n va anar molt ràpid, no? Sí, va anar... Però jo recordo un bon jugador. Sí, ens agradava bastant. Doncs crec que es va anar al Terrassa directament, o sigui, ja fa anys que està al Terrassa. Pues fa 2 o 3 anys igual. Des que se'n va anar del Lleida. Sí, molt bé. Lo dels vídeos ho tenim a tope, igual és perquè nosaltres estem molt forts, però no podem fer res. El Pereira Enjoyer diu, és el que té no cobra, és normal. I després Pol comentar que el Terrassa, a nivell social, encara no ha arribat als 800 socis. Correcte. L'altre dia van penjar la llista de socis del primera i segona ref. Els de primera ref no cal comentar-los, però sí que és veritat. Ja ho va comentar el Miki quan ens va enviar el vídeo la setmana passada, i és que és una xifra sorprenent perquè a mi em va semblar que hi havia il·lusió a Terrassa i no arriben a 700 o 800 socis, que és dels que menys a segona ref. I ser un equip com el Terrassa que ha d'estar a dalt és sorprenent. És sorprenent, sí. Sorprenent, la veritat. Recordem que el Terrassa ja ha recuperat l'estadi olímpic, que l'any passat estava en obres, van tindre que jugar al camp del Sant Cristóbal, i així que també tindrem l'oportunitat de visitar. Anem a parlar del Lleida, i amb qui millor fer-ho que amb Ángel Viadero. No el tenim en directe, però sí que tenim ràpida. Un tall de la roda de premsa que va oferir als mitjans de comunicació, òbviament amb cada ràpida, dormiu, sisplau, perquè si no estaríem parlant fins demà. Ángel Viadero. ¿Qué el veus? ¿Dónde está Ángel Viadero? Dale tú, ahí. Pues al final cuando tú estudias y preparas bien tus exámenes y eres honrado y trabajador y disciplinado, llegas al día del examen con confianza. Es importante luego siguiendo esa metáfora, que tú el día del examen, aunque haya la primera pregunta que igual no te coja de sorpresa o no sea de las que tenías bien aprendidas, que te centres en la segunda. Si nuestros pensamientos van a invadirnos de que he estudiado tanto y tan bien y la primera pregunta me bloquea, seguramente deje de hacer bien el examen global. Entonces nosotros, el fútbol es así, tendrás momentos donde dentro de un partido vas a tener momentos difíciles, complicados, y hay que saber vivirlos con naturalidad y luego explotar al máximo tus grandes virtudes. Nosotros creo que preparamos muy bien los exámenes en este sentido de metáfora, y entonces estamos no confiados, pero tenemos una confianza grande en lo que hemos hecho durante la semana, en lo que estamos trabajando, en lo que trabajan nuestros jugadores, y confiamos al máximo en ellos. Yo lo más importante es que creo que es muy buen rival, es el mismo rival del año pasado, yo creo que incluso mejorado, han hecho un esfuerzo muy grande en renovar a los futbolistas que tenían ya de buen nivel. De hecho creo que ha sido el equipo que más rápido cerró plantilla, el más rápido en hacer renovaciones de sus jugadores importantes. Sus jugadores prácticamente no se dieron al mercado porque se hicieron una renovación rapidísima y seguramente pues una apuesta fuerte como club. Y luego creo que han hecho muy buenas incorporaciones. Creo que es un equipo, ya digo, a mí el año pasado era de los que más me gustaba. Mantienen la esencia de equipo y ya digo, han apuntado a puestos con jugadores importantes. Entonces, pues han empezado mal, pero un partido también es verdad que se te puede torcer y que luego es muy complicado darle la vuelta. Ellos tu debut en casa y estamos con muchas ganas, ¿no? de hacer un buen partido, de ser merecedores de ganar, yo creo que a un buen rival. Es que yo creo que este año la igualdad es grande y hay muy buen nivel de equipos. El equipo comprenda que en un partido de fútbol hay muchos momentos, hay muchos mini partidos, hay momentos donde el rival te va a poner en dificultades, suelen ser temporales, pero pueden ser muy largos y hay que hacerlos con naturalidad. Y hay momentos donde tú tendrás que tener la iniciativa y aunque no acabes de encontrar los caminos, tienes que seguir insistiendo. Y lo que no podemos hacer nunca es perder la esencia del equipo. Creo que en un partido hay muchísimos momentos muy variopintos, momentos buenos, momentos malos. El otro día les poníamos la metáfora de la mar, ¿no? Cuando ves las olas que parece que está muy revuelto, pues intentar tener la paz que hay debajo de esas olas, que la mar está en calma. Entonces creo que es manejar ese tipo de emociones que son muy, muy importantes
importantes en fútbol, me atrevería a decir que determinantes, porque los pensamientos o somos muchas veces lo que pensamos, y es verdad que lo más importante es que nuestro equipo esté conectado al juego, que comprenda y se perdone si hay momentos que perdemos balones o fallamos o los ataques no son fructíferos, pero que no podemos dejar de insistir. Y es una evidencia, el calor aquí ha sido brutal en el verano y los campos, tanto el campo, el estadio como el anex no están en las mejores condiciones. Pero bueno, también decíamos o habíamos hablado que el clima, cuando se fuese suavizando, fuese un poco más amable, seguramente, bueno, pues todos los trabajos que se han hecho y se van a hacer, pues ayudarán a que el campo mejore. Es evidente que ahora mismo, pues bueno, todavía no están como nos gustaría, y más dándose o tratándose de un equipo como el nuestro, ¿no? Que tenemos una idea muy concreta de juego, que necesitamos que el campo esté bien para poder hacer un juego, bueno, fluido, ágil, dinámico y asumir ciertos riesgos que ahora mismo, pues en las iniciaciones del juego, pues bueno, pues te pueden llevar a tener algún susto, ¿no? He dicho más veces, yo soy un simple entrenador, un currela que trata de sacar lo mejor de sí para que ayudar a ese grupo de jugadores o estar al servicio de ese grupo de jugadores para que compitan bien. Nosotros, a mí no me gusta hacer llamamientos, me gusta trabajar y convencer desde nuestro trabajo, que la gente se identifique con lo que ve. Es muy fácil muchas veces, ¿no?, que vengan y que nos ayuden, y yo creo que tiene que ser al revés. Tenemos que ser nosotros los que, con lo que demos en el campo, les invitemos a animarse, ¿no? Que ojalá, pues bueno, yo desde muy pequeñín que fui al Sardinero, pues cuando tú lo empiezas a ver desde pequeñín, ahora que dices lo de los colegios, sería una maravilla, pues que bueno, pues que las familias, los abuelos puedan compartir momentos con hijos, con nietos. Eso es lo ideal. Doncs les declaracions d'Àngel Viadero, Crac, crac. te pots dormir, però se nota que hi ha un entrenador de futbol i Voleu que dona continuem- gust escoltar-lo. Voleu que continuem fent això el resum de la roda de premsa de Viadero? Si per les us següents interessa setmanes, o no? us sembla un rotllazo i passem, és igual, comentem una mica És i que no cal ni posar. Jo quan com vulgueu. estic editant-ho i tal a casa dona molt gust sentir, i també per fer una mica de prèvia és interessant, però no sé si pel xat s'us avorreix o què. Així que ho llegim. Déu, sí. Bé, comentava sobretot el perill del Terrassa, que, bueno, això sempre, de que costarà molt, però ja parlarem més tard a la tertúlia sobre tots aquests temes, perquè Espera, és que veig el Rubén pel xat, que feia molt temps que no el llegia pel xat, dient Viadero sí, és got. veritat. Jo crec que al Rubén, També una bufanda. jo crec que li hem de donar una bufanda, perquè la temporada passada crec que va estar més d'un any subscrit, 100%. Sí. També la tens assegurada. Rubén, tranquil. Cap problema. si vas demà al camp d'esports, m'escrius per WhatsApp, que tens el meu número. Igual que el Santi, igual que l'Àngel, tots aquests I també. quedem demà. Sí, si no ja parlarem. Jo, nosaltres. bueno, te dic, m'ha arribat un càrrec de 25 bufandes a casa, vull dir. De la cova, guapíssimes. Tranquil·les. Guapíssimes. Tranquil·les. Tranquil·les? Ara fem un incís de futbol, no? No, Mira, el Rubén no hi serà, però bueno. no serà. Ja quedarem. Fem un incís de futbol, Fem un no, incís, Pol? sí, perquè sempre està bé parlar una mica de bàsquet, tot i que no sigui el nostre amic Ramon Gasquet, que el molestàvem cada divendres, ara no, ara serà cada dissabte. Tenim un vídeo que agraïm a l'Albert Escuer, que ens hagi ajudat. Aguanta. Primer intro com bàsquet. Està Ah, guapíssima, que vam veritat, tindre que pagar per veritat. fer-la, tio. Anem a parlar de bàsquet, del Força Lleida, Cobàsquet i tot això. Cobàsquet. I com explicava el Pol, avui tenim un petit vídeo de l'Albert Escuer on ens explica, juntament amb el resum del partit de dijous Espectacular. contra el Barça, com arriba el Força Lleida i què n'espera d'ell durant aquesta temporada. Així que no m'enrio més i posem el vídeo ja. Què tal, Pols? Doncs si parlem del Força Lleida, certament doncs, la temporada de l'equip de Gerard Encuentra és com la de la majoria d'equips, no? Són melons per obrir. En aquest cas és cert que venim de dues temporades extraordinàries, curiosament després d'un descens de categoria que semblava doncs, que ens emportava altre cop als inferns del bàsquet estatal, doncs el club es va treure de la mànega una plantilla que va ser capaç de fer una Final Four aquell any, després de salvar la categoria als despatxos, i que la passada temporada també va estar capaç de classificar-se per disputar el playoff d'ascens a la Lliga ACB. És cert que ara hi ha un canvi de cicle. Respecte a la pretemporada anterior, doncs no tenim Michael Carrera, no tenim Juan i Marcos, no tenim Miguel González, que eren tres jugadors referents a les seves posicions i segurament tres dels jugadors més valorats de la categoria, i haurem de veure doncs, com ens en sortim a l'hora de suplir aquestes baixes. El que és cert és que continuarem jugant al mateix, perquè la filosofia de Gerard Encuentra és clara, però amb altres peces. Continuen 4 jugadors, que és important: Lobo, Brito, Cuellar i Villar. Això sempre doncs, facilita les coses a l'entrenador, en el sentit de que molta feina
feina de pista ja està feta, i respecte a les noves incorporacions, doncs és cert que hi ha hagut un daltabaix de darrera hora, com està la lesió de Marvin Ogunsipe, que en principi està criat a ser el 5 titular de Gerard Encuentra en aquesta temporada i un jugador referent. Aquesta baixa, com dic, és un autèntic daltabaix perquè econòmicament implica que ara el club s'ha de moure per buscar un altre substitut i perquè, insisteixo en que teòricament havia de ser un jugador important. A partir d'aquí haurem de veure quin és el rendiment d'un Nacho Arroyo que ve a suplir a Juan i Marcos. No ho tindrà fàcil, però bé que és un jugador que apuntava moltíssim i que jo personalment crec que té molt talent i que pot ser una bona peça. Kenny Hansbrook, que és el jugador veterà que hem fitxat al perímetre per ser una mica la metralleta juntament amb Lobo. Jo crec que pot oferir bones prestacions després del que vam veure a Cáceres, però també hem de veure si aquests 37 anys i aquest ritme de joc i sobretot defensivament que imposa Gerard Encuentra com l'entoma Kenny Hansbrook. I pel que fa a la resta, Courtois és el 5 intimidador que no teníem la passada temporada, i Javi Vega és un home també amb molts tiros pegats a l'Eport, amb moltíssima trajectòria en el bàsquet professional espanyol i que segurament ho farà bé, igual que Osvaldo Matilionis, que és un home que torna al Barris Nord 10 anys després i que és una assegurança en el tir. A partir d'aquí falta tancar la plantilla, faltava un 4 abans, ara falta un 4 i un 5 després de la lesió de Marvin Ogunsipe, i veurem com és aquest meló que obrim al Força Lleida en aquesta 23-24. I pel que fa al partit de l'altre dia contra el Barça, poquetes conclusions. Em van agradar Vega, em va agradar Matulionis, Arroyo va tenir estones que sí, però d'altres que no. Courtois va apuntar cosetes, en defensa sens dubte serà un jugador que intimidarà moltíssim, en atac haurem de veure com se'n surt, i Kenny Hansbrook no va tenir el dia en l'anotació, i quan un tirador no té el dia a l'anotació, ja sabem el que passa, per bé que són coses que acostumen a passar en el món del bàsquet i en els tiradors. En definitiva, jo crec que venim de 2 temporades que han estat molt il·lusionants, i aquesta és una mica incògnita per veure com iniciem aquest nou cicle, això sí, amb una garantia a la banqueta com és Gerard Encuentra. Doncs agrair a Albert Escué per aquest vídeo que s'ha esplayat i informant-nos del Força Lleida. Dintre poc torna a bàsquet, jo estava molt perdut, per tant, li agraeixo aquesta actualitat. Jo vaig anar dijous, vaig tindre que pagar 15 euros i això fa mal, perquè no soc jo que no soc soci, no? Però és que els socis feien pagar també 10 pavos, és bastant. Bueno, és del Barça. És el Barça, suposo que tenien que al Lleida, si vingués un equip de... que ja et dic segona, però la primera. Estava comptant l'altre dia, mentre estava al Barris, s'hauran tret fàcil 50.000 euros. Bueno, no sé. Sí, vaig comptar, I després, suposo que el Barça no ve de gratis. També... Bueno, però també són com, no sé, potser no, però... Estan com afiliats. Clar, clubs amics... Jo crec que aquí s'ha tingut que donar alguna cosa. Pol, comentant, ja per tancar el tema de bàsquet, que tampoc en sabem res, sí que sabem de mirar samarretes i a tu te van agradar molt les noves equipacions. Jo, sincerament, vaig veure les 2 equipacions. La primera és molt xula, però la segona, blanca, a mi m'encanta, tio. T'he guanyat. T'ho juro, vull dir, les vaig veure i vaig dir, mira, si puc me la compraré, perquè em van agradar molt. Ja t'has comprat la del Lleida Esportiu o no? Me vull comprar la Bordeus, tio. He d'ahorrar, no tinc tanta pasta, tio. Estic ahorrant. Pues mira, parlant de samarretes de futbol, i abans d'entrar a la tertúlia vaig veure un tuit l'altre dia que dia un noi, me sembla que era el que porta Sentiment Lleidatà, que a classe veu que hi ha molta gent s'està portant les samarretes del Lleida. Jo l'altre dia pel carrer vaig veure un nen petit amb una samarreta del Lleida, tio. Però amb la nova o amb aquesta? Xinos, però la dels xinos. Vale, bueno, no compte. Però que no, que se nota la passió. Quan anàvem a l'escola Alba? No veia ningú, tio. Anaves tu i te deien algo de què fas en de Lleida o què? Anem tu i jo, potser, una mica. Tu i jo sol amb la samarreta de Lleida? Que, bueno, ja, però encara m'ho diuen, però vull dir... deien, no tant. Que Lleida, que no sé què, i ara sempre que parlo de Lleida em diuen, pues Lleida fa pena, tio, no sé què, i m'enfado a vegades, tio. Joder, la perquè reflexió... una cosa és que no vulguis anar a Lleida, l'altra que comences a faltar al nostre equip de la ciutat. La reflexió era que ara ja això no se diu tant, i és que jo... Encara se segueix dient, però se veu molt millor. Tots els amics que tinc de l'institut els he fet anar a veure el Lleida. Pues jo no ho aconsegueixo. Jo els dic i diuen, jo no aniré a Lleida, tio. Hi ha alguns que s'han fet socis, tio, ho has d'intentar, tio. I més en això de la cova. I més amb aquestes samarretes... Només venen si els invito. Això és cruel, Increïble, Pol, increïble. El sentiment se porta o no, tio? Sentiment lleidatà, sempre. Sí. I si comentem ja una cosa que volíem comentar fa 3 setmanes i encara no hem comentat? Vale, perquè... Vale. És un moment, és només d'anècdota. Anècdota, on està el vídeo? Víctor Vidal Kings League. Oh yeah, bro! Ok. Ho comentem una mica per sobre, i és que Víctor Vidal... Vaya, he trobat el cabrón. L'exporter del Lleida Esportiu. Vaya cabrón, tu. Hòstia, que llestes aquell cabrón. Fitxa pel gran Ultimate Móstoles, de la King. Això no, amb el marito, amb la marioneta, tio.
Marioneta. Què te sembla, Pol, a la mostoleta? Porque s'ha buscat un xollo el cabró. Deu estudiar a Barcelona Medicina, no? No, Se va retirar del futbol, per lo que jo que tinc No, entès. ens va comentar A que veure, el va. tema que cercania, s'acaba perquè de dir, ell estudiava Medicina i clar, pues, el Sabadell anava molt bé per el lloc i tal, pues, a Barcelona, deu estudiar a Barcelona, Kingsley que deu cobrar bé, guanya Home, visibilitat, crec que vull dir, Picu? un xollo que flipes. Què guanya s'ha el trobat. Picu? Igual 7.000 euros, podria ser? El Picu, els altres... Ah, no sé, no sé. No sé, algo No ho sé, però el cabró ha guanyat visibilitat, està a casa i, hòstia, tio, que és una experiència, vull dir, no. Espectacular, home. Soy yo, vamos, Bon porter, jo vull ser ell. Tota la sort i Víctor... Jo als 23 anys vull ser Víctor Vidal. Víctor, una entradilla o algo, un vídeo de DJ Mario, no? Vinga, va. Claro. De quin equip ets de la Kings League, Pol? Del barrio. El barrio de Holanda. Tio, lamentable. Sí, Ara sí. li preguntarem a l'Albert Carbó perquè me sembla que també És molt segueix fan, la Kings League. és molt fan. Jo sóc de Rayo de Barcelona. A mi també m'agrada, I los Buller, i Gigantes. Gigantes pel show de... Però sí d'elegir un, sí. Què estem fent parlant de la Kings League? El banana. A veure què diuen per aquí. Això és una patxanguilla entre col·legues cada fin de futbol. Té ben poc, bueno, sí, de futbol... I mira, Va. per ser Picu cobra 900 nets al mes. Igual m'he fumat... Ah, vaya chollo el cabrón, M'he fumat un canuto, amb 7.000 euros. Sí, no. Más o menos està per allí. Vinga, va, passem a lo de Lleida. Que Lleida no està a la Kings League, però està a segona ref. Vicenç Oromí. És veritat, Vicenç Oromí, excantera del Lleida Esportiu, exjugador, me sembla que del juvenil A, també a los troncos. Hòstia, quin tronco, tio. Vinga, va. Hòstia, tio. Què anem, fent tertúlia ja? Sí, No tenim som-hi. música, no?, per la tertúlia. No, però tenim una plantilla feta amb les càmeres... Efectivament. Perquè qui portem, Pol? Això t'ho pregunto jo. Qui portem, Pol? Doncs Joan Mortes, bona nit, i també acompanyat d'Albert Carbó. Que efectivament no està a Huesca, vol fer una de les seves entrades espectaculars. Què? Espera, que no se veu aquí. Què tal? Bona nit. Bona nit, Joan. Ens sents bé? Ui. Em sentiu bé? Sí, Sí? ens sentim bé. Espereu, que l'he liat una mica i estic configurant això. Us tenim, Perfecte, perfecte. Què tal? Molt bona nit als dos, com esteu? Què en sentiu? Bé, Ara. Bé. però no parlem de la Kings, sisplau. Albert, de quin equip ets de la Kings League? Que sé que la segueixes molt. Sí, sí, sí. Ui, va amb molt retras això, Espera, vaig a fer una cosa, recargo la pàgina. És que si no semblarem retrasats, tio. Va amb Va cantar una mica. Tan, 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 Quin partit tan, ens espera demà al Camp d'Esports contra el Terrassa? tan, Quan estan les entrades de Futbol Club? La gent està veient el que estem fent o no? No. A meitat, Una mica. meitat. Això és molt lamentable, Disculpeu a la gent que ens està escoltant. A veure, fica't Joan, a la bona nit, nostra bona càmera. nit, Joan, com diu el Rubén. Fica't amb la nostra. Ah, clar. Ui, pues, hòstia, com s'haurà desconfigurat ara, Bueno, Pol, com veus el partit de demà contra el Terrassa? Àngel Viadero, bona nit. Bona nit, Joan, bona nit, Joan, bona nit. A veure, Hòstia, que lamentable. Què podem fer? Ho fem per WhatsApp? Bona nit. No sé. Bones. Manera. Però per què va tan malament? Què és la connexió? A veure, bona nit. Mala nit. Fem videotrucada per WhatsApp o... hòstia, això no ho teníem planejat, No puc evitar. Ai, estan els dos, bona nit. Bona nit. És igual, vam retard, ho sentim molt, perquè... Bueno, vam retard, però ho farem com puguem. Bé, comencem a parlar de Lleida. Ha sigut així molt improvisat, però és com va. Tenim pensat fer un tier maker dels fitxatges per a que opineu juntament amb nosaltres, però ho deixem pel final perquè la connexió va com va. Us voldria preguntar, Carbó mateix tu primer i després el Joan, esteu satisfets amb el Mercato? Vull saber... Què fem, Pol? Anem a fer una cosa. Bona nit, Joan, bona nit. Bona nit.
Bueno, igual ha millorat una mica o què? Ara? A veure, sí. Us preguntava per Mercato del Lleida què us ha semblat. Comenteu una mica per damunt perquè passem a la prèvia. Tira la manta, tenir el terror. Hola. I em dius que no. Hola? Anem a fer una cosa, Pol. Com ho fem? Se pot fer un grup de WhatsApp i fer una videotrucada? Podria ser, no? Ho provem, és que si no és horrorós. A veure. Aguanta. Faig un grup de WhatsApp ràpid. Música arriba. No, en sèrio, estem rient perquè ens surt natural, però és que no... Perquè s'ha de riure a la vida. No, espera. Clar. No ho entenem, tio. Aguanta. Joan... Us envio un link... Bueno, és que no sé si ni m'escolta. És que... Clar, jo ara també he d'entrar. Però ara tindrem un lío amb l'OBS que flip-flas, Que estarà guapo, no? No sé. La música, Pol! Que vols música, no? La que sigui. Sí, la que sisplau. sigui, no? Una mica de cúmbia per Mateo, o què? La música va, no? Vale, unir-me? Si ens sentiu per StreamYard, uniu-vos a la trucada de... Vale, està el Joan! Anem a fer una cosa. Ho sentim Sento, molt. sento. Perfecte! Mira, saps què, Pol? Vaig a compartir pantalla del meu WhatsApp i me dona igual, tio. És igual, no? Sí, és igual, vull dir ara mateix. Voy. No, fuente multimedia. Perdoneu a la gent que no ens està veient. Compartir pantalla, on està, Pol? Aquí. I ara espera la nostra... Run! I com ho fem amb la nostra càmera? Així és igual, està. No, tio. Està guapo. Està perfecte així. A veure, Joan, ens sents? Lo Em sents recibes? perfecte? Et sento, ho sento els dos, sí. I al chat, al directe se sent? Vámonos, jo espero que sí. Si no, Carbó, sisplau, si no, uneix-te al WhatsApp, si no, sisplau. que llegeixin els llavis. Carbó. Ara li envio un WhatsApp. A veure, vale, Joan, Espera, que puc fer això? Joan, què tal? Bona nit, hòstia. Bona nit, si es pot dir alguna cosa. I ara Què que estem fent, sisplau? estic intentant millorar això per posar la nostra càmera aquí. Perdoneu, això és... No pateixis, Pol, amb això. Lo tenemos. I ara li vaig a dir a l'Albert. Vale, què opines del Mercato, Joan? Directe, Sí, comencem? Dale. Sí, la gent te sent. Comencem. Bueno, començo. Jo penso que A veure, Lleida penso que ha millorat a nivell qualitatiu els jugadors, clarament, per mi clarament. Potser a nivell defensiu no, potser tenim... Potser Arnau, que Arnau per mi era la peça fonamental de l'any passat. Però penso que a mig del camp ha millorat moltíssim i sobretot a mi la que me motiva moltíssim és Sergio Montero. Llavors, tu creus, Joan, que millorem plantilla la temporada passada o què? Sí, clarament. Per mi clarament. I a més, doncs, bueno, jo penso que a nivell on teníem la deficiència, bueno, una de les grans deficiències de l'any passat era el tema del mig del camp. I aquest any no només l'han millorat, sinó que un mig de camp molt vertical. A part, molt solidari, molt combinatiu. A mi m'agrada molt l'equip aquest any. Cert és que li falten jugadors, com bé us he sentit dir, no? Però bueno, jo considero que l'equip està en bona línia, per lo menys. Bé, al Bel Carbó te veiem hasta l'arruga de... I és culpa nostra. Sí, I és culpa nostra, totalment. Carbó, ens sents? Si pots parlar, ens serveix. Sí, ho sento. Vamos! Tira, Carbó, ho sento. tira. Lo que tu vulguis, tio, lo que tu vulguis. Vinga, parlem de futbol ja. M'heu putejat, Pols. Jo us anava a felicitar perquè sou el millor programa de Twitch del futbol català i avui no ho puc dir, això, de que m'heu liat, cabrons. És la connexió, Albert, és el que t'està amb una torre de la carretera tirats pel camino, però bueno. No, però ho hem solucionat, sí. Tanta pasta.
Tanta pasta guanyeu que teniu una torre, cabrons? Sí que us va Sí, bé, tio. tu, amb els subs. Efectivament, La la compartim en quantitat quadri. té 0 euros. Així que... Què tal, Bé. Albert? Com estàs? La teva desconnexió de l'estiu, que no t'hem vist per Twitch ni res? Estic a punt de comprar un club de futbol i... El Badalona Futur? Interessant. I llavors... Sí, sóc l'empresari lleidatà d'èxit i renom que vol comprar el Badalona Futur. Ho sabíem. La intenció és comprar-lo per cremar-lo. Una pregunta, Albert. Què vas, amb el mòbil o amb què? Amb el mòbil, Amb el zoom. estic al balcó. Amb el Estic zoom. al no sé balcó. si és culpa Perquè el mòbil... que li tinc el zoom posat o... Bueno, és igual, tirem. És que m'és igual, m'és igual. Ai, Així, és igual, Així, és millor? igual, com vulguis, com Bé, si te vols desactivar. volíem fer un tier maker, però visto lo visto, impossible. Millor que no, Així que tenim més temes per la tertúlia, evidentment, perquè Tema de la Sí, plantilla, va, què del mercat de vols? fitxatges, que comentàvem ara amb el Joan. Albert, no sé com has vist tu aquest mercat de fitxatges i què en Sí, penses ja ho de he la comentat. plantilla curta que parlava també Raúl Fuster a la roda de premsa. jo penso que és infinitament millor que el de l'any passat. De fet, jo crec que no recordo un mercat de fitxatges tan positiu com aquest, però se'ns ha quedat una o dues assignatures, no? A mi em falta un parell de jugadors. Està molt bé, em va encantar la roda de premsa de Fuster, es nota que ha treballat, que té les coses clares, que ha hagut molta feina a fer i s'ha fet màgia amb el que havia, però la clau és arribar vius al desembre, penso jo, i al desembre trobar aquestes dues cosetes que ens falten per tancar la plantilla, ara que sembla que els nigerians, no sé si per sort o per desgràcia, no arribaran. Ja en parlarem també, perquè, home, recordem que encara tenim el tema del mercat de fitxatges d'agents lliures. No sé si tu, Joan, també apostaries per incorporar amb algun jugador sense equip o prefereixes que esperem al mercat d'hivern per a que tinguin rodatge? Jo és que la veritat és que estic molt tranquil, no? Perquè és que tenim a Fuster. A mi és que Fuster me dona tota la confiança i qui me dona més confiança encara és Viadero. Si l'any que passat amb la plantilla que tenia Viadero va fer el que va fer, doncs aquest any jo confio. Si diuen que hem d'aguantar fins que no porta alguna diferencial, doncs en saben més que jo me'ls crec. Sí. Sí que és cert que a nivell ofensiu i a nivell de banda me falta algú altre. Però a lo millor és que hem de confiar més en els jugadors que tenim i no portar jugadors de relleno, no?, que es diu. Aleshores, jo penso que val la pena esperar. Si troben algú que valgui la pena el portaran i si no, anirem al mercat de gener. Bueno, clar, és que Raúl Fuster comentava que un golejador de 15-20 gols no el poden portar, però és que a més no vindran a segona ref. Aquests jugadors ja estan a primera ref, estan a categories superiors. Per tant, jo crec que tal com estem a segona ref, hem fet un mercat prou bo. Per mi, com estic d'acord amb vosaltres, no me val l'excusa dels 16-17 jugadors. Per mi segueixen curta la plantilla. Que falten aquestes 2-3 peces que veurem si arriben lliure al mercat d'hivern o el que sigui, però per mi segueixen faltant. I comentàvem abans el tema de... Bueno, comentava Fuster que perquè li han preguntat pel tema del gol, i és que tenim jugadors a la segona línia que, clar, sí que la temporada passada tenen bons registres, com per exemple són Mateo, com són Montero, que en mitja temporada va fer 4 amb la penya deportiva, però pensa que si se'ns lesiona Xuli, o encara està en Xuli, a mi me falta encara aquell killer, diguéssim, com era Ernest Forgals, que se'n va parlar. I a més confien que Xuli millori els números de l'any passat, cosa que... Com veieu vosaltres el tema del Els millorarà segur. Els millorarà segur, Xuli, els números de l'any passat, n'estic segur, i jo prefereixo, com deia el Joan, una plantilla curta, que no 2 o 3 tios, que els sobrin, que només aportin queixes, que estiguin de mal rotllo, que no estiguin contents. És a dir, i més tenint un mercat com és el del desembre. I si el club ho té clar, Raúl ho té clar, que faltin cosetes i que es buscaran, doncs, a tirar fins al Nadal i... No us falta, llavors, el delanter, aquella peça killer, diguéssim. Sí. Em falta el delanter, una casa a la platja, 5 milions d'euros, un Ferrari, però bueno... Però és el que hi ha, no? Sí que falta. Exactament. Però falta. Igual alguna de defensa també, no? Més central. Sí, la defensa sí. Jo a veure, hi ha 2 posicions que penso que ho diu tothom, No vull repetir-me, però un central que pugui jugar de lateral i un defensa i un nou que fixi defenses o que vagi bé per alt, a mi sempre he dit que falta aquest equip sempre, però ja des d'inici de temporada perquè veia que no el fitxaven. Però
però bueno, si veuen que amb això anem tirant, l'any passat vam tirar sense un perfil com aquest, perquè Mario Rivas no va funcionar. Aleshores, jo me'ls crec. De moment no els crec. Potser al Nadal diré que no me'ls crec. I veient el partit de la setmana passada tampoc te fa allò d'arribar a urgència, saps? Vam sortir amb molt bones sensacions d'aquell partit, i no sol d'aquell partit, sinó de tots els que s'han jugat ja de pretemporada. No sé com vau veure el partit de la Nucía, si és que els vau poder seguir per televisió, i com vau acabar després del plantejament fet i del joc que va oferir els d'Àngel Vidadero. Jo el vaig veure en diferit i al final és aquesta categoria. La primera mitja hora et poden marcar, no ho fan, i a partir d'aquí marques tu i a la segona part ets més dominador del joc. És una categoria igualada, on ara no hem de dir som els millors, i si ens guanya el Terrassa demà tampoc han de començar a cremar el camp d'esports. És molt igualat, les plantilles són igualades, els petits detalls, els moments, la sort, les dinàmiques, preparació física. Llavors jo crec que hem de tenir paciència. Serà una temporada... L'any passat, al final, fent-ho tot tan malament com va anar, vam estar a 3 partits més d'estar allà dalt, saps? Tu imagina't. O sigui, que molta paciència, que Teruel no existe. Saps el que et vull dir? El del Teruel jo crec que va ser una cosa única i no crec que repeteixi enguany que un equip es dispari i pugi com va pujar el Teruel. Sí, no podem ser nosaltres? No. Vale. I l'Hèrcules? L'Hèrcules tampoc. L'Hèrcules és més pupites que nosaltres. Amb tots els respectes pels companys del podcast de l'Hèrcules, però són uns pupites, no hi ha res a fer. John, vas poder veure tu el partit contra Nucía? Sí, jo el vaig veure i és, tal com l'ha dit l'Albert, és el que va passar. És a dir, la primera mitja hora vam començar molt bé, però vam anar baixant fins al gol, i van marcar el gol, el partit ja va canviar, la segona part vam ser dominadors, que podíem haver fet 3 gols perfectament, i després van demanar l'hora perquè van començar a acumular jugadors al davant, però bueno, van patir fins al final, com és que no pot ser d'altra manera. Sempre hem de patir amb aquest equip. Amb aquest equip i amb aquesta categoria. Sí, és el que toca. Jo sí que volia llançar un tema, ja que estic aquí, i és sobretot el tema d'Àlex Rico, no? No està sortint. És que a mi, jo és que tinc molta confiança en aquest xaval. L'he vist molt poquet, però tinc molta confiança. Jo també. Igual que el Javi Soto, no? Sí. Són xavals que jo crec que si comencen a jugar de seguit, partit sí, partit també, notarem una plantilla una mica més gran de la que ara ens estem pensant. Vale? El que igual pot ser, estic d'acord amb tu, el que també ha comentat Raúl Fuster, que al principi els hi pot costar, però clar, amb això que els hi pot costar, si els dones la confiança i els minuts, doncs sí que també se soltaran abans. És que tampoc sabem si els hi pot costar perquè, a veure, portem un partit de lliga, tranquil·litat, però és el que parlem, sí. A mi, jugadors que em van sorprendre molt van ser, per exemple, Montero. És un tio que els primers partits de pretemporada igual no te deia res, però és espectacular com lluita totes les pilotes, tot el rato intenta associar-se buscant parets, passes en profunditat, m'agrada molt. I també Mateo, que a part del gol també és un jugador que té una qualitat espectacular. Mateo, no tenim cançó de Mateo? Tenim una cumbia que l'han posat fa una estona, ara l'he de buscar. Com veieu aquests noms? I si hi ha algun jugador que us cridés més l'atenció, com Quadri, que continua estant en la seva línia i recuperant cada pilota de la història. Bueno, és el que comentàvem. Per mi hi ha més qualitat que d'altres anys. Hi ha 4, 5, 6 noms que il·lusionen. L'any de Gabri només il·lusionava un nom. Moja Keita. Saps? Que a més es lesionava. Per dir-te alguna cosa, l'any passat, saps? I jo crec que aquest any Xuli, que era un nom que més podia il·lusionar l'any passat, pot ser per trajectòria i nom. Sí, Xuli, el nostre ídol de confiança. ¡Vamos, Xuli! Ells no senten la música, no? No ho sé, igual una mica de fons. Hem tingut una idea espectacular. Albert, tu que formes part de la cova, a veure si t'agradaria fer-la. Anunciem, no sé si ho vam dir igual ja la setmana passada, que el Juanal s'ha comprat tot el disfraç de torero, amb la seva capa, i el portarà al camp d'esports, que és el més fort. I he pensat, i si allí li enganxem l'escut del Lleida a la capa, l'escut de la cova, el deixem amb un córner i quan marqui l'agafi Xuli i faci un... És que si ho fa el temple es cau, bro. Seria espectacular, seria espectacular. No, el que hem de fer és que si pugem,
el Juana amb el traje de torero al camp d'esports, però en lloc de vaquilles, que no està ben vist, amb porquets, que és més lleidatà. Saps el que et vull dir? Unes truges per allà, uns ports corrent i... Caragols millor. Vinga, va, fora bromes. Tornem a jugadors. Com vau veure a Neider Lozano? Perquè és un nom que s'ha parlat molt, de que està igual bastant verd per tema lesions. Bueno, s'ha de parlar, és el primer partit de Lliga. A mi no em va desagradar, la veritat. Però tampoc tenim una altra opció. O sigui, si va bé i si no, aguantar-se. Bueno, jo del Neider hi ha un tema, no? El Neider ha patit una lesió molt greu i quan no està en forma se li nota molt, perquè té por. Jo és que algun partit de pretemporada li veia que li faltava l'empenta final per fer el salt o per fer l'entrada dura, no? Jo penso que encara li falta una mica, ha d'agafar la forma, pensa que és un jugador molt muscular, jo estic convençut que alguna lesió tindrà. Aquests jugadors que tenen molta forma física, molta força, com per exemple em preocupa molt Fer Cortizo, no? Perquè és un xaval que té unes cames molt... És un animal. Aquest tio, com se'ls lesioni, patirem per aquella banda. Sí, bueno, perquè... canviarà Tom Ripoll de banda. Bueno, tenim el juvenil que han pujat, que va jugar contra el Mollerussa, el Ivan Combes. Lateral dret o esquerra? Lateral dret, vols dir? A mi em sembla que va jugar per l'esquerra. No, era dret, no esquerra. Dret? Pues a mi m'agrada molt, també, i està en dinàmica del primer equip. Però sí. Coincideixo amb tu. No sé, Albert, tu com veus a Neider Lozano? Jo és que el problema de Neider Lozano que podem dir que no, diguem-ne, no tothom li ha aconsellat, o la gent que en sap, no tothom té clar que pugui aguantar el futbol professional una temporada, diguem-ne. I és normal que vagin poc, quan els mateixos professionals, doncs alguns mostren dubtes. Jo estic sorprès positivament, perquè me l'esperava pitjor de forma física, de posar la cama i de tot. Potser que estem d'acord que un jugador sense aquesta lesió, en aquesta categoria, pot jugar una nit sense haver dormit i malament. Vull dir, és un jugador per la categoria. Llavors, potser tornar a poc, amb aquesta categoria tal, potser li va bé. No ho sé. És un experiment que pot sortir o molt bé o molt malament. Correcte. I si no, haurem d'esperar... Si surt molt malament, Òscar Rubio malament, perquè no sé a qui posarem, ja. Mira, el Sergi pel xat ens aclara que pot jugar per les dues bandes, l'Ivan Combes, però que és dreta. I el Rubén diu, Cortijo va jugar els 34 partits de Lliga l'any passat, calma Condé. I si el físic el respecte, sobre Neider tenim el millor central de tota la segona RFF. Una altra cosa que volia comentar és el fitxatge que es va fer, o la fitxa que li van poder donar finalment, al nigerià Musa Issa, que ve de la Lliga de Bielorússia, i que amb aquesta pretemporada ens ha deixat bastantes bones sensacions. No sé com sortiríeu al mig del camp el partit de demà. Tenim jugadors també, com ha dit el Joan, Alex Rico, Javi Soto, tenim a Quadri, que igual incorporant a Musa Issa no cal que jugui d'aquest pivot defensiu i es pot apropar més a la zona defensiva. No sé com jugaríeu demà amb aquesta zona al mig del camp. Bueno, jo a Musa, la veritat, la meva sensació és que s'adapta perfectament a la manera de jugar que vol Viadero. És un pivot, perquè estaven jugant amb un pivot que era Quadri, que jo no el veia de pivot i molta gent potser tampoc. Efectivament. I penso que fa poques coses però les fa bé. Considero que és un jugador correcte per la categoria. A més, no sé si s'heu fixat, però a Viadero li agrada també la polivalència dels jugadors i li agrada posar la defensa. O sigui que ara tenim un central nou i no ho sabíem, no? Però bueno, així és Viadero i la seva polivalència. Jo crec demà que continuarà amb Quadri. Crec que Quadri el vol en posició de pivot. El que passa és que la primera part amb Quadri de pivot va fer un forat al mig del camp que allò era terrorífic i no sé què és el que vol plantejar Viadero. El que jo sí que penso és que Terrassa sortirà a aguantar el resultat i a buscar les seves oportunitats. Aleshores serà un partit una mica més trabat que no pot ser l'any passat. Anem a parlar del partit de demà, Albert. Com veus el Terrassa? Jo sortiria al mig del camp amb Diamancà, Juan Agüero i Javi Comera. És que si no feia la broma no era jo. Ho dic perquè a la web del club encara surten com a jugadors de la plantilla. Sí. I si no disparava una baleta, saps, el mote francotirador com que perd essència. És veritat. I havia de fer la parida. O sigui, la baleta de que la web, que espavilin, no? Vinga, va. Recadito. Tampoc espavilin, queda molt així, molt forçat, saps? Bueno,
Ja ho has dit, està allí. El veig complicat. El partit demà contra el Terrassa. Molt complicat. Jo penso que el Terrassa ha fet una aposta desgavellada ficant diners que no hi són, perquè tenen 742 socis, no ens tenen els números, jo crec que ni la família dels jugadors són socis, i han ficat molta pasta. I llavors l'ascens és com una mini obligació, i van començar a perdre 1-4 a casa. Llavors, jo sortiria a muerte si fos el Lleida Esportiu, perquè un gol al primer quart d'hora faria desgavellar moltes coses. És el que els hi va passar la setmana passada contra el Badalona. 2 gols ràpids i ja està. Correcte. Bueno, clar, pues serà això, un partit... Dix, Albert, dix. Jo vull parlar de lo que més trobo a faltar a Lleida Esportiu. Una cosa que em falta i molt. Tinc molta por per lo que em diguis, Albert, m'espera de tot. Són socis, ens falten socis. Home. A mi, que encara no haguem arribat a 2.000... Al 23-24? M'he sap greu. No. Però és que... Si el club no ho ha anunciat, dono per fet que no som 2.000. I a mi em preocupa, perquè ja no hi ha excuses ara, És que, no som 2.000 però el ni club, conya. què més pot fer, Albert? Perquè l'altre dia van anar a la plaça Sant Joan. Ja no, jo recordo quan hi havia els innombrables, que es deia, no, anar a la plaça allà, 20 socis, que està molt bé, que es van esforçar molt de mèrit l'acció, però 20 socis. Jo crec que ens falten socis. Jo ho deia perquè avui, ja sabeu que vic davant del camp del Sant Andreu, avui hem fet una presentació a la maquinista, amb tota la base, espectacular. 3.000 socis. No només això, trobes molta gent, hi ha molt xup de Sant Andreu pel carrer. O sigui, gent que no és soci perquè no pot anar al camp, perquè ho troba car, pel que sigui, però hi ha ganes, hi ha coneixement. O sigui, al barri es parla del Sant Andreu. No sé si a Lleida hi ha aquest xup-xup, ja no són els socis, aquest sumar. Segurament, i acabo el meu monòleg, perquè és que ho volia dir, ho havia de dir, pel tripartit que hi ha a Lleida, no? Sabeu quin és el tripartit de Lleida? Tenim el Lleida permeteu-me, dels antics goriles o dinosaures, no? Aquest que volen ara comprar la dona futur, ficar la seva gent, que Lleida sigui, doncs mira, el seu forat de diners obscurs, portes giratòries i tot el que ha sigut el Unió Esportiva Lleida, que va acabar tenint 24 milions d'euros, ho vull recordar. Després hi ha el Lleida del futbol popular, aquests que tenen unes putes ganes de cremar-ho tot, que ho critiquen tot i rajen de tot, perquè volen ficar el futbol popular on no mani ningú, però tenen unes ganes de ser els protagonistes que no se les acaben. I finalment hi ha Lleida de Pereira, saps? I això és un ambient que permet que alguns ho defensin tot i els altres ho critiquin tot. I llavors no ens permet ser autocrítics i seguir avançant. I crec que és l'hora de deixar de mesurar-nos ja són les 12 quasi, la polla o els ovaris i començar a remar units i deixar-nos de tanta puta tonteria i ja està. I fins aquí ho havia de dir. Espectacular, Albert. És que comparteixo totalment paraula per paraula el que has dit. Bàsicament és que la gent no... També t'he dit, jo crec que a mesura que anem guanyant partits com això s'espera Però sí que és veritat que respecte al que ha dit de que si se parla del Lleida aquí, això és el que hem comentat abans. Fa uns anys jo no veia ni anar a Sant Martí de Lleida, no veia res, i parlaves de Lleida i era un pecat parlar de Lleida, però tu ets de Lleida, en sèrio? Ets de Lleida? Últimament això s'ha millorat, en aquest aspecte s'ha millorat i s'ha de valorar, però segueix que la gent no s'anima al Lleida perquè estem a segona ref, estem al Pou, i fins que el Lleida jo crec... Bueno, jo crec que si anem guanyant partits la gent es començarà a sumar, però igualment... Mira, quan van arribar els Pereira a Lleida es veia que els primers partits sí que valia menys l'entrada, però jo crec que també era la il·lusió de que la gent es pensava que podrien fer alguna cosa, i hi havia 3.000, 4.000 persones al camp d'esports, que per ser els partits que veiem, Lleida-Brea, Lleida-Andratx, pues està bé, i tant de bo a veure si la piloteta va entrant. El club, com diu l'Albert, jo crec que ja no pot fer res més, i és que la ciutat, no sé Joan si estaràs amb nosaltres, s'hauria d'involucrar més amb els clubs de la ciutat i no sol quan les coses van bé, com per exemple passa amb el bàsquet. Bueno, jo penso que ho ha explicat també l'Albert, que si dic alguna cosa potser ho empitjoraré. Sí, no, jo penso que és molt trist en una ciutat que hi hagi gent que pensi diferent, no? És a dir, que si ets el Lleida, ets el Lleida, i si ets un altre club, doncs sigues primer del Lleida. O sigui, és que primer has de començar pel club de la teva ciutat i després siguis el que et doni la realíssima gana. Jo, per exemple,
aquest any vull anar a veure el Mollerussa. Per què? Pues perquè me cauen simpàtics. Me cau simpàtic el Mollerussa, però bueno, aniré a veure el Lleida abans que el Mollerussa, no? Però pues la gent ha de pensar el mateix. Sí. El que passa és que inclús el futbol dels pobles doncs, ha canviat molt. Abans tots volien anar a veure el Lleida i ara pues, hi ha un passotisme il·lustrat que es diu en quant a veure el Lleida i en quant a ser del Lleida, sentir-se del Lleida. Bé, és cert que Pereira doncs, ha fet una maniobra d'aproximació que l'Ajuntament l'ha acabat d'esguerrar amb el canvi de govern, això sí que sembla clar. Però, Un altre tema que estaria... I penso que els resultats, si van bé, acabarà de portar gent al camp, però estic convençut de que no arribarem als 2.000, malauradament. No, jo crec que sí, Jo crec que no. als 2.000 arribarem. Que som ara Jo crec justet. 1.800 Vols i algo, dir jo crec que és. tants? Sí, perquè tinc un amic que se va fer soci fa poc i eren 1.800 algo. Jo crec que als 2.000 podrem arribar. Però ara. Bueno, tant de bo que sí, tant de bo. Bé, Veurem si això se nota demà també al camp d'esports. Sí, bueno, clar. I hi ha ambientillo. Al partit del Sabadell no me sé sempre, però hi havia ambientillo, Hi ha ambient, però poca gent. Sí. Partit de la jornada, Pol. Partit de la jornada perquè avui ja s'ha jugat el Manresa-València-Mestalla, 0-1, acabat amb victòria del València, i demà se juguen Formentera-Hèrcules a les 11, Penya Deportiva Saguntino a les 12, Andratx-Penya Independent a les 5, Lleida Esportiu Terrassa a les 6, Badalona Futur Alcira a les 6:30, Espanyol B Nucía a les 7, Sant Andreu Cerdanyola a les 7 i Torrent Europa a les 7. Tens resultats de la setmana passada per algun destacable? Ah, sí? Hi ha algun destacable? ¿Algún destacable? Vols algun destacable? Bueno, el del Terrassa 1, Badalona Futur 4, Dóna'm tots, per mi és destacable. A més del Saguntino 0, Manresa 2, Penya Independent 0, Sant Andreu 1, Europa 2, Formentera 1, València-Mestalla 1, Andratx 1, Alcira 0, Penya Deportiva 0, Cerdanyola 1, Torrent 1, Nucía 0, Lleida Esportiu 1 i Hèrcules 1, Espanyol B 0. Ojo l'Hèrcules, que va guanyar a l'Espanyol B. Ja per acabar aquesta tertúlia, perquè portem 1 hora i quart de programa entre totes les seccions i els fallos que hem tingut, faig una repassada al xat i tiro una pregunta, ¿vale? El Rubén diu que tampoc creu que arribarem als 2.000 socis, també diu que tranquils que si a l'abril estem a playoff vindran els subecarros, benvinguts, però si estiguessin... L'última del xat fa gràcia. Creieu que demà hi haurà algun debut? Clar, perquè saps qui és, no? El germà del Ivan Combes. Clar. Bueno, sí, ojalà. Ojalà ja hagués debut, sí. Doncs tanquem ja, però abans us vull preguntar una porra, primer pel partit del Lleida-Terrassa i després per una predicció de com creieu que acabarà l'equip aquesta temporada. Té que és molt la prova. Comença tu, Albert. Demà crec que perdrem. Joder, tio! Més que res. Joder, tio! No, tranquil. Està bé. Entrarem a playoff a l'última jornada de penal a l'últim minut i acabarem pujant perquè així els que volen comprar el Badalona Futur se'ls infarta una mica el cor, saps el que vull dir? Allà trompicons, però acabarem pujant. Jo crec que farem playoff, patint, i crec que Viadero, el playoff és una bona peça a tenir a l'equip. Joan. Sí, bueno, jo penso que demà guanyarem 1-0. Ve ahí. Patint molt. Resultat increïble. Patint moltíssim i marcant, com deia l'Albert, als primers 15 minuts. I a més t'he dit que marcarà Montero, mira què et dic. Què més? I en quant a resultat final, el Lleida estarà entre els 5 primers, la meva opinió. No ho sé, jo crec que segon, tercer classificat pot estar, però bueno, encara no hem vist els equips, no? Estem contents amb el nostre, però tenim que veure els altres. Jo crec que estarem a playoff. Bé, dos playoff. Jo dic demà 1-1. 1-1? Jo dic... Jo me reafirmo amb el 1-0, Partit que diré cada porra, diré 1-0 o 0-1. Millor que I demà guanyarem. Demà guanyarem, estic convençut. Gràcies, Carbó, Joan. Porres pel xat. Sí? A vosaltres, macos. Bueno, agrair-vos perquè tots els problemes aquí us hem tingut, Gràcies. Moltíssimes gràcies. Ha sigut més divertit així. Amb una mica d'emoció, clar que sí. Merci. Bona nit. Adéu, macos. Adéu. I ara tindrem un problema i és que hem d'activar la... Cap problema. Bueno, potser sí.
Súbela. Súbela a tope, vámonos. Ya estamos aquí. Vale, va. Porres pel xat. Doncs Jordi Soro diu 3-1, Pereira 1-0, Birra Fresquita 1-0, Rubén diu 1-0. Bé, tots coincideixen amb la gran col·legiada de 1-0. El Max és un normal, que va. 0-4, Aquest número de telèfon, o no de telèfon, no vull incitar res. Se va subscriure la setmana passada i no van dir res, tio. No? Oh! Gràcies! Bufanda per tu! Bufanda! Calents, tio! El Gianni Pérez dit 2-0, el Tom Pare dit 3-0, van forts la gent, va forts, però demà guanya el Lleida, jo dic 1-1. Què, tanquem ja, no? Un dimoni, no? Estamos a torres, Bueno, va, moltíssimes gràcies a tots per estar aquesta nit. És que amb aquest temazo de fons no... Doncs 34 persones amb aquestes hores de la nit. De veritat, us agraïm molt. Aquest any serà un gran any, tant pel Lleida com per nosaltres, perquè si Lleida va bé, nosaltres anem també, vámonos! Bé, als subscriptors que us feu nous i que ja porteu molt temps, tindreu la recompensa. Els que hem dit, intentarem portar demà les bufandes, i si ens veieu i nosaltres no, us les donem sense cap tipus de problema, perquè us ho mereixeu, perquè ens apoyeu, esteu cada dia aquí, també els que no, els que no teniu Prime i no us podeu subscriure o el que sigui, també us ho agraïm perquè hi ha molta gent que ens està veient, així que pingüinos pel xat o no sé què són. Pingüinos! Tíos, closclos! Ens despedim ja, ens veiem demà al camp d'esports a les 6 de la tarda per animar i perquè som el Lleida i per ballar Terrassa, vámonos! Perquè som i som... No, això ho has dit tu, Deixa tu, que sempre ho fem al revés. I perquè som i serem Raida Polo Tellell i a la cova us esperem. Tots els continguts de la cova ja els tens disponibles a la nostra pàgina web www.covalleida.com. La prèvia de cada jornada de Lliga la trobaràs a Pols Nord, el programa més interactiu del Lleida Esportiu. Si el que t'agrada són les entrevistes diferents, no et perdis La Banqueta. Ets més de taverna i amics? A la Cova Podcast, cada setmana sobreaccionem al partit del Lleida Esportiu. La Cova, la plataforma d'entreteniment i continguts dels que som de Lleida i del Lleida.